Only Moment, Penedès, l'origen. El joc comença a les 7 del matí. És feixuga la feina. A l'hivern és fred, l'estiu fa calor. A la tardor cauen les fulles de l'arbre. A la primavera comencen a sembrar i a néixer les llavors. El pagès mai descansa. Sempre té una guarida per poder descansar i jeure. El bon pagès porta un gos perquè li fa d'amo, perquè li fa de guia i l'acompanya i també li salva els perills. Les masies es comuniquen entre si, els pobles amb els campanars. Les vinyes, totes sembrades, que a l'hivern estan emportades i també estan, fan la poda, empodades, perquè neixi bé l'arbust de l'arbre i recollint el fruit del raïm. Llavors neix el pi. Sí, abans podríem dir que sense fermentació és el most i que de vi ara se'n ven sense alcohol. Pots anar de festa, com qui veu una cervesa. Ai, no diguis pas a l'Alt Camp o l'Alt Penedès o al Baix Camp que tu consumeixes cervesa, encara que alguns a casa seva també la fan. Fan cervesa artesanal, però no fan cervesa artesanal per consum públic, sinó privat, a l'oli. Ara des d'ençà, allà on hi ha vinya, cada vegada hi ha més olivers. A la meva vista en tinc 3. Semblen 3 bonsais. Si no, també hi ha arbres fruiters del Penedès, a banda del pi, i el raïm i la vinya és el préssec i el presseguer. Cada dissabte i diumenge, a Sant Pau d'Ordal, entre el Pago i Cantallops, baixant per aquells revolts, podeu anar al mercat del préssec. Us serviran, amb l'atenció amable del pagès. Ara fins i tot han fet un gelat de préssec. I fins i tot, si et fas a l'Ajuntament i reus al correu de l'Ajuntament, podries participar a miratges de vi i entre altres coses que podeu ser fruit com la llavor, fruit com neix la llavor. Ai, el meu avi, cada marge, cada pedra que em posava. Sí, a dalt del poble, antigament els arrossegadors, també se feia una cosa que ara tothom en busca, és el gas. No, doncs no era gas, era carbó. I el carbó el feien servir per la llenya i l'estufa de foc, de casa, de ferro, forjat, sí senyor. De la font n'hi ha una en un castell, el castell de Subirats, concretament. És la font de la Font Santa. És una font que, en un manantial especial, diuen que especialment et guareix de coses. A lo millor, espiritualment, també de la ment. No sé, hi ha pobles molt bonics, com Sant Sebastià dels Gorgs, que avui repassarem, on hi ha unes runes i al costat
costat hi ha Sant Pere d'Avinyó. Sant Pere d'Avinyó, capital d'Avinyonet del Penedès. L'únic que està enterrada amb una església i les runes que també hi ha d'un conte que si hi aneu sabreu qui hi ha. Atenció, pista, per poder indagar. I molt al costat de Subirats, ja que aneu al Mercat del Préssec, podríeu anar a tastar una medalla de plata de l'Albet i Noia. O podríeu anar a dinar a un bon restaurant, com a les Piques, que està ja tocant cap al massís del Garraf. En aquest cas, Subirats, Avinyonet, estem a les vassalls de la muntanya del principi de la porta de l'entrada del Parc Natural del Garraf. I al costat d'Olivella, a les Piques, a la Llosa, et fan una cara de meravella que, bueno, que hi ha per xupar-hi. I això, i uns bons postres. Apa, vinga, salut, Penedès i amunt, origen Penedès!